L'emperador xinès volia per damunt de tot el seu gall i va decidir immortalitzar-lo. Volia el millor pintor del món i el va trobar a Sumacàrcer. I des d'allí el va fer vindre gràcies a la Federació Escola Valenciana i les seues ambaixades pel món. L'artista va observar l'animal durant hores i li va dir: Majestat, el retrat ha estat a punt en 6 mesos. Passat el temps, el monarca va enviar un ministre a recollir el quadre. El pintor li va dir: Encara no està preparat, torna d'ací 8 mesos. Passat el temps indicat, l'emperador, que estava molt impacient, envia un grup de persones de la seva màxima confiança. En rebre'ls, el pintor es va dir: Encara no està preparat, torneu d'ací 10 mesos. L'emperador es va enojar moltíssim. Esperaré, però si aquesta vegada no complix, li tallaré el cap. Passaren els 10 mesos. Aquesta vegada, el mateix emperador va encapçalar la comitiva reial amb el botxí al seu costat. El pintor sumacarceler el va rebre amb gran respecte, però el monarca, molt irritat, el va interrompre. Vull veure ara mateix el retrat del meu gall. Si no l'has acabat, perdràs la vida. Amb tota la calma del món, el pintor va col·locar un llenç totalment blanc al seu faristol, preparar les pintures i els pinzells, i davant la sorpresa de tots, pintar el retrat de l'animal. El dibuix era perfecte. El gall semblava respirar. Ferocitat, elegància, intel·ligència, feien d'ell un gall inigualable. L'emperador, davant la gran obra d'art, plora d'emoció. Però al moment es va enrabiar. Sense dubte, eres el millor de tots els artistes. El teu retrat és perfecte. Tanmateix, et faré tallar el cap. Podent haver-lo pintat en uns minuts, m'has fet esperar 2 anys. Eres un vanidós insolent. Un moment, majestat, respongué el pintor sumacarceler. Abans de donar la seva ordre, voldria mostrar-li una cosa. Va obrir tots els seus grans armaris. Estaven plens de milers de dibuixos del gall, amb totes les posicions inimaginables, amb tots els colors de les seues plomes vistoses a través de totes les varietats possibles. Després va obrir les portes que donaven al jardí i l'emperador va veure una enorme gàbia plena de galls vius, voltada de centenars de galls dissecats i també muntons d'esquelets d'aquestes aus. Cal preparar-se molt per a fer una gran obra, encara que siga menuda. És molt important el gust pel treball ben fet i els detalls. En moltes ocasions no tenim ni idea de l'esforç, mèrit o qualitat d'un producte, obra o servei determinat. Podem opinar naturalment sobre el nostre gust, però no desqualificar un resultat o un treball que ignorem. Segurament molts no ho entendran i altres possiblement ho tergiversaran, però hem de ser forts i estar convençuts que algun dia se sabrà el nostre esforç i la nostra voluntat. I si no se sap, doncs ho sabrem nosaltres i aquells que ens volen i volem.